El tint vell, diem, el tint normal era per tenyir el fil. I com es feia? Es feia doncs amb unes coses que en deien les barques, que havies d'anar fent així, i anar tenint que agafar un altre lloc, que estaven amb uns bastons que dintre d'unes com uns safaretjos fets de fusta, i només de fer. I llavors també hi havia unes màquines que eren automàtiques, que això ja ho feia la mateixa màquina. I després hi havia unes màquines que venien, que passava, es ficava dintre, sortia, i havies de treure i posar-ho en un carretó, i quan treia allò posava un altre, i l'home d'un carretó d'aquells sense tenyir ja m'ho agafava i ho posava dintre la màquina, que en deien les màquines de treure garrafes, i sempre estaves tot el dia així. I quan la màquina es parava perquè canviaven el carretó, per comptes de tenir els braços així els penjaves a dalt perquè era del manera que descansaves més.